2 dècades que han passat des del final de la Unió Soviètica, la capital russa ha canviat completament. Les seves avingudes gegantines, dissenyades per les desfilades de tancs i abans totalment desertes, ara estan permanentment plenes de cotxes occidentals. Al costat dels símbols anacrònics del Partit Comunista, els edificis futuristes apunten cap al cel. La ciutat s'ha convertit en un solar en obra gegantí que no para ni de nit ni de dia, fent pàrquings, bancs i centres comercials oberts sempre per satisfer la falera compradora d'una nova classe de russos fascinats per un estil de vida que s'ha importat amb un gran cost. En 20 anys, la cara de Moscou s'ha fet irreconeixible. El ritme de vida s'ha accelerat a una velocitat vertiginosa. I així i tot, al cor d'aquesta metròpoli plena d'animació i a recer de l'enrenou dels carrers, hi ha una ciutadella on sembla que el temps s'hagi aturat. El Kremlin, una història russa. Рота, подъем! Són 2:15 del matí, l'hora del toc de diana per a aquests joves reclutes de la Guàrdia Presidencial que es compten entre els pocs que viuen al Kremlin. Darrere de les muralles de totxo vermell hi ha una autèntica ciutat a dins de la ciutat. No és gens fàcil poder entrar entre bastidors, però en canvi, cada dia, centenars d'empleats travessen les portes d'aquesta ciutadella que conté tota mena d'edificis, religiosos, culturals i militars, a més dels palaus presidencials. La gent que treballa aquí té moltes professions diferents. Cuiners, electricistes, falconers, escaladors i, naturalment, molts funcionaris. Però tots comparteixen una cosa. Estan molt orgullosos d'estar destinats al Kremlin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Cada dia, la Guàrdia Presidencial assaja rituals immemorials perfeccionats per successives generacions de soldats. I els joves reclutes s'han de saber la història del Kremlin fil per randa. Рядовой Клоу. Доложите, какие вы знаете башни Московского Кремля? Спасская, Царская, Набатная, Петровская, Водовзводная, первая и вторая безымянная, Тайницкая, Благовещенская. Сколько всего башен? 20. Кремля. A la majoria de la gent de tot el món, la paraula Kremlin els fa pensar en poder polític, però en rus vol dir fortalesa. A l'interior d'aquesta fortalesa, situada al centre exacte de Moscou i de gairebé 3 quilòmetres de longitud, hi descobrim una barreja sorprenent d'edificis. Hi ha ni més ni menys que 6 catedrals, una caserna de l'exèrcit, un arsenal, un gran palau presidencial del segle XIX, fàcilment reconeixible pel seu sostre verd, diversos palaus del segle XVI i XVII, un gran centre de congressos del més pur estil soviètic dels anys 60 i diverses atraccions turístiques, com ara l'encertadament batejat com a Rei dels Canons, famós pel fet de ser el més gran del món, però que no s'ha disparat mai. I la Reina de les Campanes, amb un pes de 200 tones, també es diu que és la més gran del món i tampoc s'ha fet servir mai. Com que pesava massa, es va trencar abans de poder-la hissar fins a la seva torre. Tot aquí sembla desmesurat. Кто может доложить, почему Царская башня называется Царской? И какой царь при своем правлении? Царская башня называется так, потому что ее очень любил в свое правление Иван IV, Иван Грозный. И он постоянно смотрел с этой башни, любовал с Красной площади. Sabent un fet històric relacionat amb les torres del Kremlin, podem entendre fàcilment per què a Ivan, el primer tsar de totes les Rússies, li van posar el sobrenom del Terrible.
Aquí mateix, dins dels murs del Kremlin, va matar el seu propi fill Ivan en un rampell de fúria de ment. Va ser durant el seu regnat, al segle XVI, quan el Kremlin va esdevenir la residència imperial, però la ciutadella data de molt abans. La va construir al segle XII el gran príncep Dolgoruki i al principi només era una palissada de fusta aixecada per protegir un poble. Al llarg de la seva història, el Kremlin ha quedat destruït moltes vegades, per incendis, terratrèmols i per les invasions mongoles, dels tàtars de Crimea i de les tropes poloneses. I el 1812 va ser des de sobre d'aquestes muralles que Napoleó va contemplar com es cremava Moscou abans que ell també provés de destruir la ciutadella, el símbol del poder imperial rus. Cada vegada que el Kremlin ha quedat destruït, l'han reconstruït. Fins i tot quan els tsars es van instal·lar molt més a l'oest, a Sant Petersburg, el Kremlin, a Moscou, va continuar sent el cor de Rússia i el bressol del seu poder imperial. Vladimir Shevchenko va ser durant molt temps el cap del protocol del Kremlin, amb Gorbachev i Yeltsin, i després va continuar com a assessor presidencial fins al 2012. Ell és la memòria viva del lloc. El Kremlin era el centre de la vida política. Era on vivien els tsars, on aquests rebien els ambaixadors, on es prenien les grans decisions, on es feien els casaments i les coronacions imperials. Tot i que va regnar a Sant Petersburg, va ser aquí, al Kremlin, on van coronar el tsar Nicolau II el 1896 amb una cerimònia grandiosa filmada pels germans Lumière. Aquesta coronació acabaria sent l'última de la dinastia Romanov i es va convertir en el primer reportatge filmat de la història. Qualsevol entitat lligada al poder era el Kremlin. El Kremlin era el lloc on trobaves els patriarques de totes les Rússies i els membres de la família imperial i, més endavant, a l'època soviètica, hi trobaves els grans dirigents del partit. I tots aquests símbols han donat al Kremlin el seu aire de lloc sagrat. Independentment del règim, independentment de les circumstàncies o de l'època, el Kremlin ha resistit el pas del temps, el temps mesurat pel pèndol del gran rellotge de la Torre Spasskaya o del Salvador. Fa un segle i mig que el rellotge és aquí i el mestre rellotger Sergei Nazarov puja cada dia els 350 graons fins al capdamunt de la torre per fer un cop d'ull a la seva petita meravella. Al migdia toca l'himne nacional rus. Com podem veure, té una maquinària força complicada. Té més de 150 anys, però funciona perfectament com el primer dia. És un autèntic monument a l'enginy humà. Aquest és el cilindre musical. Al principi és el mateix de les caixes de música. Amb prou campanes pot tocar qualsevol tonada. Avui dia és l'himne nacional rus el que ressona des de la Torre del Salvador. Però en l'època de Lenin, les campanes tocaven la Internacional, que va ser l'himne soviètic fins al 1944. És el rellotge principal del país i el símbol de Rússia i també del Kremlin. Cada cap d'any toca les campanades que es difonen a tot el país, a les 9 zones horàries. El gran rellotge del Kremlin marca el ritme de la vida russa i ha repicat amb tots els esdeveniments importants. Vladimir Vladimirovich Putin. La investidura del president Putin, al maig del 2012, va estar a l'altura de les coronacions imperials més pomposes. Va tenir lloc a la gran sala de cerimònies del Palau Presidencial, en presència de milers de convidats.
Després d'haver jurat el càrrec, el president va saludar la seva guàrdia personal, que aquell dia celebrava el seu aniversari. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю с 76-й годовщиной со дня образования полка. Пол! На того линейного дистанции! Направо! El batalló del Kremlin, que ara s'anomena Guàrdia Presidencial, es va formar en la dècada del 1930, manant Stalin. És un cos d'elit on a tot militar rus li agradaria entrar. Товарищ сержант, рядовой Шалугин, боевой карабин на связь получил, осмотрел. Так, кто? Есть. Рядовой Леон. Я. Это охрана. Первое. La seva missió és encarregar-se de la seguretat. Guarden el mausoleu, guarden la tomba del soldat desconegut. Però també controlen totes les entrades i sortides del territori del Kremlin i són responsables de la seguretat del president. Per això el president viu al Kremlin. Круг. Оп! Оружие к осмотру. El primer criteri per la selecció de futurs reclutes pel regiment és l'amor a la pàtria. La pressió psicològica al nostre regiment és molt superior a la que hi ha en altres batallons. Per una raó molt senzilla, som al cor del país i, per tant, no hi ha cap mena de marge per l'error. Per descomptat, un nou recluta amb 18 o 19 anys encara és molt jove. La formació que els donem no és només física, sinó també psicològica. Смирно. Товарищ майор, подъем взвод произведен, все люди на лицо и лиц незаконно отсутствующих нет. Сместитель командир взвода, сержант Марков. Здравствуйте, товарищи! Здравствуйте, товарищ майор! Вольны. Вольны. Вот налево. Оп! Шагом. Марш! Стройте на улицу. El camarada soldat, Denis Ustinov, encara no ha complert 20 anys. Ni tan sols va néixer en els dies en què la gent es deien camarada entre ells. Avui dia el terme ja no és d'ús general, excepte en el cas dels militars de la Guàrdia Presidencial. En Denis se'l considera un soldat exemplar i sovint se'l tria per desfilar al davant de la Guàrdia. Servir al Kremlin és un honor immens per mi. És una gran font d'orgull pels meus pares. Vaig créixer en una família de militars. El meu pare i el meu germà són oficials, però mai han tingut l'honor de servir al Kremlin, al cor de la capital. El meu pare tenia llàgrimes als ulls quan em va acompanyar aquí. Jo vaig sol·licitar entrar en aquest regiment. Em van mesurar, primer, perquè has de ser alt perquè t'hi vulguin. I has de tenir trets eslaus. Després d'això, has de passar l'examen mèdic. Et fan tot de proves, la vista, l'oïda, la pressió arterial, com si t'haguessin d'enviar a l'espai. Després de l'examen mèdic, vaig haver d'omplir tot de papers amb informació sobre la meva mare, el meu pare i el meu germà, totes les dades. Però crec que si estàs ben decidit, hi pots entrar en aquest regiment. No conec cap cas de ningú que no hagi volgut servir al regiment del Kremlin. D'una banda, hi ha la possibilitat que els pares et vegin a la televisió. Tots són alts i guapos en aquest regiment. Però servir aquí, Déu me'n guard.
El règim és molt estricte, això és ben sabut. Es passen setmanes aprenent a desfilar com cal, a aixecar bé les cames, a saludar correctament, a portar la bandera al president, a presentar la Constitució durant les cerimònies, o fins i tot tan sols a saber obrir la porta als caps d'estat a les recepcions. No és fàcil, és un aprenentatge llarg, s'hi han d'escarrassar. Els reclutes de la Guàrdia Presidencial estan sota pressió constant. No cal preocupar-se, però, ja que avui dia el Kremlin ha desenvolupat formes molt singulars de restaurar la força i la vitalitat dels seus soldats. Ноги свободно. Вот. Можно прикрыть глазки. Мир телесных ощущений, образных представлений, эмоций, чувств. Дыхание ровное, спокойное, незаметное. El Palau Presidencial és el lloc on es fan totes les recepcions formals. Els salons del Kremlin són tan luxosos que també estan molt valorats de cara a fer-hi grans festes privades. Pagant un preu estipulat, es poden llogar les instal·lacions per tota mena d'esdeveniments de prestigi. A les immenses cuines del Palau no es para mai. I per fer-se cuiner del Kremlin, ser francès pot ser tot un avantatge. El president volia un xef francès i un bon dia li va sonar el telèfon a Nicolas Haut. Des de llavors ha estat practicant un art culinari que combina el borge amb el bœuf bourguignon, el piroshki amb el foie gras. I tot això a una escala molt i molt gran. La del Kremlin és la millor cuina de Rússia. O sigui que és un plaer per mi treballar aquí. I a més és un repte cada dia. El nostre objectiu principal, per dir-ho així, és alimentar el president i la seva administració. Això són al voltant de 5.000 persones. Som un equip de 40 persones per fer la pastisseria, els plats calents, els plats freds, i és una quantitat de feina enorme. Demà tenim un esdeveniment amb 400 persones a l'edifici d'aquí al costat. No sé quin esdeveniment és, exactament, però he tingut un encàrrec per un banquet per demà al migdia. Икра, красный икра, белуга. Я считал 30 грамм, черный, извини. Després de cada àpat, tenim una reunió de treball per sentir els comentaris de gent que eren a l'àpat. Amb les persones que tinc per sobre, que estan per sota del president, sempre hi ha una petita trobada després del banquet. Sempre preparo una porció extra després de l'àpat, que es guarda per analitzar, per si hi hagués algun problema. Els metges de l'exèrcit d'aquí al Kremlin se n'encarreguen. S'asseguren que cap producte que fem servir pugui fer posar malalt ningú. Són normes d'higiene. Crec que és raonable. O sigui que se'n guarda una mica a la nevera? Que s'analitza igualment? O només hi ha un problema? Són normes de seguretat. De la seguretat interna. És una mica difícil d'explicar. I els temes de seguretat. No és una qüestió fàcil per treure dins dels confins de la ciutadella. Sergei Deviatov
És el portaveu del Servei de Seguretat del Kremlin. Podria parlar indefinidament de la vocació, el simbolisme i la història del Kremlin, però si ha d'abordar detalls més concrets ja són figues d'un altre paner. El concepte de Kremlin és un concepte típicament rus. Rússia tenia més de 60 Kremlins. El Kremlin de Moscou només és el més famós i sempre ha concentrat dins dels seus murs el poder polític, les autoritats religioses, la cultura, l'artesanat i el comerç. La nostra feina consisteix a garantir la seguretat del funcionament de tots aquests components. Avui la Ciutadella és també la residència del president de la Federació Russa. Per tant, és un dels llocs més importants pel Servei de Seguretat Federal, que té encomanada la protecció dels líders de l'estat rus. En què consisteixen els principis essencials d'aquests serveis de seguretat? Sense comentaris. Des de l'era soviètica, al Kremlin hi regna la llei del silenci. Però això no ha sigut sempre així. Al començament del període bolxevic, des del 1918 fins a la dècada de 1930, l'atmosfera era molt més distesa. En aquell moment podies topar amb Lenin davant del rei dels canons, que xerrava relaxadament amb un alt funcionari. Amb la revolució, el poder suprem va tornar a Moscou. On, exactament? Al Kremlin. El Kremlin tenia una situació perfecta, amb una muralla al voltant com a protecció. I, per tant, tothom es va traslladar al Kremlin. Tots els líders del partit de llavors. Lenin, Trotsky, Sverdlov, Stalin, tots hi tenien l'habitatge aquí. I allò es va convertir en un hàbit. Però ja des del principi es van adonar que viure junts i treballar junts era un problema. Els seus fills corrien, anaven en bicicleta i jugaven a fet i amagar pel Kremlin. Anava així. I Stalin cada cop tenia més ganes d'estar sol i va començar a allunyar alguns camarades. I va ser llavors que va fer construir la casa de davant del riu, una casa amb 500 habitatges. El 1931, Stalin va fer instal·lar els funcionaris i dignataris del règim a la casa de davant del riu, un castell kafkià concebut amb el propòsit de mantenir els seus habitants sota vigilància permanent. Dins dels seus murs hi havia auditoris, gimnasos, botigues i totes les comoditats de l'època. Una petita ciutat dins de la ciutat, reservada a l'elit del règim. La majoria dels que hi anaven a viure acabaven en camps de treball, víctimes de la paranoia del petit pare dels pobles. A partir de la dècada dels 30, Stalin es va aïllar a la fortalesa del Kremlin i va ser aquí on la seva segona dona, Nadezhda, es va suïcidar un dia després d'una violenta discussió amb el seu marit. Oficialment, Nadezhda Aliluyeva va morir d'una apendicitis i ciutadans soviètics desconsolats en van plorar la mort al funeral d'estat. No va ser fins al cap de 60 anys que es va revelar la veritat del seu suïcidi amb la caiguda del règim. Als anys 30, el Kremlin es va tancar en ell mateix. No hi va haver més imatges que donessin testimoni del que passava entre les seves parets. El símbol del poder soviètic ja no era la fortalesa, sinó la plaça Roja, l'enorme espai obert del costat del Kremlin que, invariablement, es va convertir en l'escenari de les manifestacions i les desfilades militars en honor del poble i del partit. El 1945, la victòria es va celebrar llançant als peus del tirà les banderes i estendards nazis arrabassats a l'enemic derrotat. Juntament amb el mausoleu de Lenin, que va fer de tribuna oficial dels dignataris del partit, la plaça Roja es va convertir, als ulls del món, en l'aparador del règim soviètic, mentre que darrere de les muralles de maó vermell el teló d'acer es refermava. La meticulosament coreografiada trobada del poble amb els seus líders tenia lloc amb gran pompa a la famosa plaça. Quan es va tornar a obrir el Kremlin? El 1957, amb el Festival Internacional de la Joventut. Va ser llavors.
El 1957, 4 anys després de la mort de Stalin, va arribar la distensió. Nikita Khrushchev, el nou amo del Kremlin, va tornar a obrir les portes de la fortalesa i va rebre delegacions de tot el món, com en aquest cas l'alcalde de San Francisco en una visita a Moscou. I amb les càmeres que ensenyaven l'interior de la ciutadella al món sencer, es va descobrir, amb estupefacció, que el santuari del poder comunista consistia principalment en esglésies i catedrals. Els edificis religiosos del Kremlin havien sobreviscut miraculosament a l'onada de destrucció de la dècada dels 30, en què, tan sols a Moscou, es van tirar a terra més de 200 esglésies per substituir-les per escoles, piscines i centres culturals populars. El patrimoni religiós del Kremlin és increïblement ric i a partir dels anys 60 les autoritats van decidir conservar-lo. Des de llavors es van protegir les cúpules i cupulins, tot i que a vegades amb mètodes no gaire ortodoxos. Основная задача нашей службы – la nostra feina és la protecció biològica del Kremlin contra els corbs i les gralles, que poden causar molts danys. D'una banda, porten tota mena d'infeccions i malalties, i a més fan malbé el daurat de les teulades de les cúpules i els cupulins de les esglésies. Els seus excrements són molt àcids i en deterioren el daurat. A més, el Kremlin és la residència oficial del president i abans que tinguéssim aquest servei de falconeria, la gran quantitat de corbs que hi havia era estèticament desagradable. Jo sóc col·laboradora del Servei de Seguretat. M'ocupo de la protecció biològica del territori del Kremlin i sóc funcionària. El que acaba de fer és molt difícil de fer per un falcó. En general, no cacen en espais artificials com aquest. Aquest és un ocell jove i molt valent. Sí, estic orgullosa de tu. Quan el govern bolxevic es va instal·lar aquí el 1917, hi havia moltíssims corbs i no sabien pas què fer. I van fer venir franctiradors per desfer-se'n. Els corbs, tot sigui dit, són uns ocells molt agressius. El problema amb els falcons és que són solitaris i, per tant, eviten els espais urbans. És gairebé impossible veure'ls caçar en ciutats. I per això nosaltres imitem el seu entorn natural amb mitjans artificials, perquè s'acostumin a aquest lloc. Veure'ls menjar no és un espectacle agradable. Però aquesta és la seva naturalesa. Està disfrutant? Els falcons que s'encarreguen de protegir les cúpules de les esglésies tenen molta feina, perquè a la plaça principal del Kremlin hi ha ni més ni menys que 6 catedrals, la de l'Anunciació, la de la Dormició, la del Crist Salvador, la de l'Arcàngel Sant Miquel, la dels 12 apòstols i la de la deposició del mantell de la Verge. És dimecres i la missa se celebrarà a la catedral de la Dormició. Els fidels entren al complex del Kremlin per assistir a l'ofici. La cerimònia la presidirà Ciril, patriarca de totes les Rússies, la més alta autoritat de l'Església Ortodoxa russa, l'equivalent del Papa de Roma.
Només fa 20 anys que es tornen a sentir els cants litúrgics a les esglésies del Kremlin. Durant els 70 anys del règim soviètic, els mateixos edificis s'havien convertit en museus. Tornar-los a la seva vocació espiritual va comportar alguns entrebancs. Com que aquestes catedrals són el cor del territori rus, el patriarca va demanar al primer president de Rússia, Boris Yeltsin, que es pogués tornar a fer missa a les esglésies del Kremlin. Però el nostre retorn a aquestes esglésies, que s'havien convertit en museus, va provocar moltes tensions. Perquè les persones que s'havien cuidat durant dècades de la conservació dels objectes religiosos, de les icones i dels interiors, temien que el retorn de la litúrgia a aquests llocs els pogués danyar. Es pensaven que les flames de les espelmes i el fum de l'encens farien malbé les pintures i el daurat. La senyora Medvedeva, esposa de l'expresident i ara primer ministre de la Federació, és a la missa i rep una atenció especial del patriarca. A Moscou, les autoritats religioses i polítiques tenen ara una relació cordial. L'Estat és el responsable de la restauració, conservació i decoració dels temples, mentre que l'Església hi aporta l'oració i tot el que l'acompanya, les espelmes, l'encens i els cants litúrgics que tornen a omplir aquestes cúpules sagrades. Tot això crea l'estat de gràcia que és tan important pel nostre poble. Cada matí a les 6, quan s'hissa la bandera, sona l'himne nacional de la Federació Russa. És l'antic himne de la Unió Soviètica, el que va substituir la Internacional el 1944. Boris Yeltsin, el primer president després de l'era comunista, va provar de substituir-lo per un altre de l'època dels tsars, però l'intent va fracassar. En arribar al poder, Putin va establir fermament l'himne soviètic, l'únic capaç d'abocar el poder de l'imperi a l'ànima russa. No és tan fàcil deixar de banda la pompa de l'antiga grandesa d'un país. Vam tenir un incident no fa gaire. Una placa de l'estructura es va desenganxar just abans de Cap d'Any. En aquell moment, el nostre equip va fer un arranjament ràpid, una reparació temporal. Ara hi pujarem per canviar la placa, que està desgastada i oxidada, per evitar qualsevol accident futur.
Tant si fa vent com si plou o com si neva, la feina dels escaladors del Cupolí és assegurar-se que, passi el que passi, la bandera russa oneja a dalt de tot del Palau Presidencial. La bandera tricolor, que ara rep tantes atencions, en va substituir una altra de ben diferent al vespre del 25 de desembre de 1991. Дорогие соотечественники, сограждане, в силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. Я покидаю свой пост с тревогой, но и с надеждой, с верой в вас, в вашу мудрость и силу духа. Желаю всем вам самого доброго. En aquell fred vespre de desembre, Vladimir Shevchenko, cap de protocol del Kremlin, era al costat de Mikhail Gorbachev quan el president va plegar, compartint personalment els últims instants de vida de la segona potència del món. Ens vam emportar el maletí i els documents secrets i vam buidar el despatx perquè estigués preparat pel nou president Boris Yeltsin. Era l'hora de marxar. Era el vespre. Era fosc. En Gorbachev em va dir, som-hi? Li vaig contestar, som-hi. Vam recórrer els passadissos en silenci. El cotxe de Gorbachev ja no tenia permís per entrar al pati de la presidència. Vam deixar enrere el Palau de Congressos, on hi havia gent que engalanava un arbre de Nadal. La gent, a qui sempre havia agradat Gorbachev, el va saludar calorosament. Vam baixar pel carrer del Comunisme i vam sortir per la porta del darrere, la porta Borovitskaya. Els nostres cotxes ens esperaven allà, el meu era darrere, i ens vam dir adeu. Ell em va dir, estarem en contacte. I jo vaig dir, sí, esperaré les seves instruccions, i això va ser tot. Cadascú se'n va anar pel seu compte. L'endemà del canvi de règim, el cap de protocol Shevchenko tornava a la feina al servei de Yeltsin. Molt poques vegades els règims desapareixen totalment. El poder canvia de mans, les èpoques canvien, les ideologies canvien, però els rituals es mantenen i els servidors són lleials als seus llocs. Gennady Asnegirov és el cap d'electricistes del Kremlin. Ell ja era aquí el 1991, supervisant tot el sistema elèctric des del seu búnquer del segon soterrani. La vida no ha canviat gaire per ell en els últims 20 anys. La meva tasca sempre ha sigut gestionar tot el sistema elèctric per evitar qualsevol accident. Això és essencial. No puc fallar, és el meu deure. Un llum d'aranya ha d'il·luminar. Un circuit elèctric ha de funcionar correctament. No hi ha excuses. Снегирев слушает. Да, ну у нас там, Максим, у нас там все готово. У нас автоматы включены. У нас, значит, все там закрыто. Закрыто, да? Ну хорошо, включаю. В общем-то, здесь их не так много. No tinc pas tants telèfons. Hi ha 12 línies directes. Per què són? Amb aquesta truco a la sala de Sant Jordi. I el col·lega que hi ha allà em contesta immediatament. No hem de dependre d'una línia exterior que podria estar ocupada.
Es tracta d'una línia telefònica estratègica. Jo li truco, ell contesta i li puc donar ordres ràpidament. Puc fer servir dos telèfons al mateix temps, alhora que també faig servir una línia externa. Hem mantingut el principi de línies directes perquè el president pugui fer trucades sense haver de passar per la seva secretària. Així es pot posar en contacte ràpidament amb qualsevol que tingui una línia directa. Выше, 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 выше. Справа выключатель, включайте. Очень светлый исторический момент для нашего государства. Требует побольшего освещения. Можем мы сделать? Спасибо. Люстру включаем в отзывах. Спасибо. L'home que demana més llum és el pintor del quadre més gran del Kremlin. Es diu Sergei Prisekin i va pintar aquesta tela enorme sent estudiant de Belles Arts la dècada del 1980, quan Rússia encara era comunista. Representa la gran victòria del príncep Alexander Nevsky sobre els cavallers teutònics el 1242. Aquest quadre em va venir en un somni. Quant de temps em va durar aquesta visió? No ho sabria dir. Però sé que vaig somiar amb un quadre enorme, basat en el tema històric d'Alexander Nevsky, de 6 metres d'ample. I no només hi vaig somiar, sinó que el vaig pintar. El meu professor em va dir: «T'adones del que has fet? Un quadre com aquest hauria d'estar penjat al Kremlin», va afegir, fent broma. Durant l'era soviètica hauria estat impensable mostrar un quadre com aquest al Kremlin. En aquell moment es va enviar a París perquè decorés la residència de l'ambaixador soviètic. El 1993, Boris Yeltsin es va traslladar al Kremlin i va fer tornar a decorar tots els despatxos per eliminar-ne el simbolisme comunista. Les parets estaven nues i els visitants se sorprenien. No hi havia res per mirar. Llavors, Yeltsin va recordar que havia vist aquest gran quadre d'un tema patriòtic a França i va dir: «Feu-lo portar de París. El vull aquí». És una història increïble. Encara que el Kremlin sigui el cor constant de la Rússia eterna, ha patit alguns canvis en els últims decennis. Avui dia, el Palau Presidencial es veu cada cop menys com el santuari ultrasecret del poder suprem i més com un museu obert als visitants que frisen per submergir-se en la grandesa de l'imperi desaparegut. Aquest era el gran saló del Palau, quan es feia servir com a lloc de reunió del Soviet Suprem als anys 50. И об исполнении государственного бюджета за 1953 год. I així és com és ara. Després dels treballs de renovació de finals dels 90, ha recuperat el seu aspecte inicial de Saló del Tron, on el tsar rebia els visitants. La decoració s'ha restaurat tal com era originalment. I l'àguila bicèfala, el símbol imperial, ha substituït l'estàtua de Lenin. Avui dia, els escolars, que encara porten els uniformes de l'època soviètica, hi venen a amarar-se de l'atmosfera de la dinastia Romanov. És evident que quan es tracta de triar entre aquests dos passats, els russos d'avui dia prefereixen l'imperi. Aquesta tarda, al Gran Saló del Tron, hi ha en marxa els preparatius per un ball per commemorar la derrota de Napoleó després que hagués calat foc a Moscou el 1812. Submergir-se en els plaers de l'aristocràcia, reviure l'esplendor de l'imperi i experimentar la resplendor vertiginosa de les antigues glòries de Rússia. Això han vingut a fer aquí, aquesta nit, aquests nous russos que han substituït la seva roba quotidiana per vestits d'època. Ты не замужем, ты женат. Я знаю. Женат? Да, он женат. El director artístic de l'esdeveniment, que està delerós per ser fidel al màxim als referents històrics, és Dmitri Karagodin.
Aquest palau es va construir després dels esdeveniments del 1812, el regnat de Nicolau I. Potser no estem aconseguint coses perfectes, històricament parlant. Però haver fet això al centre de Rússia, a Moscou, al Kremlin, és una cosa que recordarem tota la vida. Serà inoblidable. Perquè, pel que jo sé, un ball de disfresses no s'havia celebrat mai a les sales històriques del palau. Entre els convidats hi ha els ambaixadors estrangers, els militars del rang, els alts funcionaris, els representants de les religions budista, jueva, musulmana i ortodoxa russa, i tota l'alta societat moscovita. L'organitzadora del ball conté amb prou feines l'emoció i se li acaben els superlatius per enaltir aquest magnífic decorat. Стена Большого Кремлевского дворца, самого лучшего, самого прекрасного, самого удивительного, самого настоящего и самого надежного Большого Кремлевского дворца на планете. Позвольте открыть наш бал. Els balls al Kremlin, com els del Palau d'Hivern a Sant Petersburg, sempre van tenir un significat polític. El ritual de la dansa té una dimensió política. La primera parella estava formada pel tsar i l'esposa de l'ambaixador convidat, i la segona per la tsarina i l'ambaixador convidat. Els aliats polítics de Rússia se'ls col·locava a prop del tsar i els altres més lluny. I així, quan l'ambaixador del Japó no va assistir al ball el 1904, els titulars van ser Rússia al caire de la guerra amb el Japó, i això a partir només d'un ball. Els joves russos presents aquesta nit, que gaudeixen dels plaers passats de moda del vals i la masurca, el ball els sembla ple de promeses. El Kremlin s'ha d'obrir encara més. Només es va tancar després de la revolució. Abans estava obert a la gent. Sempre ha sigut el cor de la ciutat. Era el centre administratiu, però també un lloc perquè hi anessin els moscovites. Es podia passejar pels seus jardins, entrar a les esglésies, fer un pícnic a les ribes del Moskva. Dubto que torni a ser del tot així, però m'agradaria molt. Es farà realitat aquest somni d'un Kremlin més obert a tothom? Avui dia, milers de visitants entren per la porta de la Trinitat cada dia. L'antiga fortalesa ultrasecreta es converteix cada cop més en una atracció turística i la seu d'esdeveniments culturals, espectacles i festes. Mentre estigui associat amb el poder suprem, el Kremlin conservarà el seu aire de misteri. Però corren rumors que la presidència es podria traslladar aviat fora del centre de Moscou, potser a un modern complex administratiu, funcional, fora de la ciutat, i segur que bastant avorrit. El dia que això passi, el Kremlin es convertirà en un museu, un de magnífic, sens dubte, però haurà perdut la vida, que avui és una part important del seu encant. Вдоль кремлевской стены, мимо белых трибун, возле елей втроем во весь рост. Здесь чеканя шаги в затихающий шум, как и прежде прошел.